El Centre Artístic i Pensament del Prat s'ha encarregat d'organitzar un acte en solidaritat amb els damnificats del terratrèmol de Llorca en forma de quadre. Un quadre pintat amb la col·laboració de tots els ciutadans que han desitjat amb diploma com a constància de la seva participació. Siendo sensibles a lo que nosotros proponemos de estar siempre colaborando, sobre todo con entidades sociales, pues hemos decidido hacer este cuadro. Nos gustaría, como dije en la radio, pues nos gustaría que una empresa de aquí del Prat lo comprara. No hay precio, es decir, el que más pague por el cuadro, y el dinero evidentemente va a los damnificados, a la cuenta que tienen los damnificados del siniestro de Lorca. Y de hecho, pues tenemos un diploma acreditando pues que han colaborado en la solidaridad con este cuadro y con el desastre del terremoto. El quadre serà exposat a Torre Muntades el proper mes de juliol amb motiu de l'exposició dedicada a tots els artistes pretencs.